Quin tipus d'analgèsics i antiinflamatoris no esteroidals existeixen? Hi ha molts tipus de medicaments amb efecte analgèsic. Els que ens serveixen per tractar també la febre, com és el paracetamol, els que ens ajuden a tractar els dolors d'un còlic o d'un mal de queixal, com és el metamizol, conegut com a nolotil, els que tenen un efecte antiinflamatori, anomenat antiinflamatoris no esteroidals, com l'ibuprofè, l'àcid acetilsalicílic, que seria l'aspirina, el naproxè, que seria l'antalgin, el diclofenac, conegut com a Voltaren, o el dextroprofè, conegut com Enantium. Per últim, tenim els analgèsics opioides, que s'utilitzen quan els altres no han sigut efectius. Tot i que aquests fàrmacs s'haurien de prendre sota recepta mèdica, sovint són consumits pels propis pacients com a automedicació. Què hem de tenir en compte quan prenem analgèsics i antiinflamatoris? Tot i que l'ús d'analgèsics i antiinflamatoris està molt estès en la ciutadania, no hem d'oblidar que aquests fàrmacs presenten efectes adversos i contraindicacions. Cal que un professional sanitari ens els recepti. Els antiinflamatoris no esteroidals, com l'ibuprofè, l'aspirina o l'enantium, s'utilitzen per tractar els dolors associats a una inflamació. Es recomana que el seu ús es faci de manera puntual, de curta durada, iniciant amb la menor dosis possible i intentant separar al màxim les dosis. És important entendre que, encara que augmentem la dosis o que els prenguem més sovint, no estarem augmentant el seu efecte, però sí la seva toxicitat. No es recomana fer combinacions de més d'un antiinflamatori, ja que només aconseguiríem augmentar els efectes adversos d'aquests. En el cas de pacients amb historial d'úlcera gàstrica que prenguin tractaments de llarga durada o que prenguin conjuntament altres fàrmacs que també tenen un efecte gastrolesiu, es recomana afegir un protector estomacal com seria l'omeprazol. Cal tenir en compte que molts preparats antigripals o tractaments per al refredat comú poden portar també combinacions de varis fàrmacs i entre ells típicament el paracetamol, l'ibuprofè o l'àcid acetilsalicílic. Cal evitar duplicitats dels tractaments i sempre consultar els principis actius dels medicaments que estem prenent. Com hem de prendre els antiinflamatoris? Els antiinflamatoris no esteroidals, com l'ibuprofè, augmenten el risc de lesió sobre les mucoses gastrointestinals, que poden causar dolor estomacal, acidesa, ulceracions i, en casos més greus, hemorràgies digestives. Per disminuir l'aparició d'aquests efectes adversos, cal que prenguem els antiinflamatoris conjuntament amb aliments. Pel que fa a l'àcid acetilsalicílic, és a dir, l'aspirina, quan es consumeix conjuntament amb aliments o begudes que contenen cafeïna, el seu efecte i la seva rapidesa d'acció augmenten. En canvi, el paracetamol presenta una millor absorció i, per tant, un efecte més ràpid quan es pren en dejú o separat dels menjars. En tots els casos, el consum d'alcohol està desaconsellat en combinació amb qualsevol tipus d'analgèsic i antiinflamatori.